tal Trujillo, que havia estat ministre amb el PSOE, ha manifestat fa un parell o tres de dies allò que pensa bona part de la societat espanyola i de la seva classe política i periodística respecte a la llengua catalana. I que no és res més, en definitiva, que pensar que si els catalans dominem majoritàriament la llengua espanyola, per què dimonis ens capfiquem en mantenir i promocionar una llengua purament colonial com ells consideren la llengua catalana? Trujillo, socialista i espanyola, s'ha preguntat per quines coses importants serveix realment la llengua catalana. I també ha afirmat que el nostre idioma és un idioma que no cal estudiar-lo, que s'aprèn exclusivament a casa. Trujillo, en realitat, el que fa és posar al dia la frase que va pronunciar el general feixista Kei Podellano quan l'any 1939 va entrar amb les tropes franquistes a Barcelona i que deia que els catalans, a partir d'aquell moment, podríamos hablar nuestro dialecto o podrían hablar su dialecto exclusivamente en su casa y de forma muy bajita para que no les oyesen los vecinos. La frase de Kei Podellano i les frases de Trujillo destilen exactament el mateix odi i el mateix menyspreu cap a Catalunya i al seu idioma. Però no només això. Les frases de Trujillo també desprenen una gran incultura, perquè en les mateixes reflexions que ella es feia sobre el nostre idioma, afirmava que la llengua portuguesa era com la catalana, que la parlava molt poca gent. Esclar, com que el tenir un mínim de cultura general mai ha estat un requisit indispensable per ser ministre d'Espanya, desconeix que la llengua de Camões és parlada per més de 270 milions de persones. Aquesta exministra socialista encarna perfectament allò que ha estat sempre l'Espanya oficial: analfabetisme i malícia. I els catalans, en aquest escenari d'aquesta Espanya oficial, sempre hem representat el mateix paper: aquells que paguen, callen i poden parlar el seu idioma, això sí, sense molestar. Espanya sap perfectament que l'ànima de la nostra pàtria és la seva llengua. Per tant, és conscient que remetent contra ella, que fent desaparèixer la llengua catalana, s'acaba amb la nació. I nosaltres, sovint, no som prou conscients d'aquest fet i no reaccionem amb la suficient contundència davant d'aquests atacs. La independència de Catalunya, sens dubte, és necessària per moltes raons, però també, sens dubte, una de les més importants, una de les raons més cabdals per assolir un estat català independent, és la pervivència i la dignitat de la nostra llengua. Sobretot, que això no ho oblidem mai.